i xiques! Mireu, avui us porto una activitat, un joc super guai. Però primer hem de convertir-nos en pescadors i pescadores. Per a fer-ho hem de donar 3 voltes. Comencem? 1, 2 i 3. Txaran! Quins pescadors i quines pescadores tenim per ahí. M'encanta. Mireu el joc amb el qual anem a jugar. Vale? Mireu, tenim ahí els dibuixos, les paraules i les anem a pescar. Mireu la canya. Mireu la canya. Per així. I mireu, anem a pescar-les, els dibuixos, la estrella, l'orangutà, l'ull, vale? Anem a pescar-los i anem a col·locar-los dins de les seues casetes. Anem a jugar amb les vocals, vale? I hem de fixar-nos bé en la primera lletra, en la primera vocal de les paraules, per a després posar-les en la seua casa. Anem a començar. A veure què pesquem. Opa! Mireu, escala. On anirà la paraula escala? En la A, escala? No. En la O, oscala? No. Escala, molt bé. En la caseta de la E. Anem a començar més. Pamba! Que pescadors! A veure, elegís esta. Unicorn! On anirà esta paraula? En quina casa? Per quina vocal comença? Unicorn! Molt bé! La vocal U. La posem en la seva casa. A veure, seguim. El mar. Opa! A veure. Illa! La paraula per quina vocal comença? Illa! Per la A? Per la O? Per la I? Illa! Molt bé! Per la I, la posem ahí. A veure. Pumba! Mireu! Això què és? Arc de Sant Martí. Anem a veure el arc. Jo crec... Molt bé! Per la vocal A. Arc. La posem en la seva casa. I a veure l'última, Opa! Mireu! Orella. Per quina vocal comença orella? Per la O. Molt bé! Mireu el que hem pescat, mireu. Amb la vocal A, arc de Sant Martí. Amb la vocal E, escala. Amb la vocal I, illa. Amb la vocal O, orella. I amb la vocal U, unicorn. Molt bé. Vos ha agradat este joc? Pescadors i pescadores? Se veiem en el pròxim vídeo. Un superabracito, una pechuchón enorme.